El torrent de la Coma Armada és un barranc situat sota el cim del mateix nom a la Serra de Montgrony. Té un total de 12 ràpels, encara que algun d'ells es pot evitar. Les instal·lacions originals són naturals, però darrerament s'ha reequipat parcialment amb parabols. Perquè crec que ara un tros s'ha d'anar per fora, Arriba o no? Sí, sí, sí. Hi ha aigua? Hi ha una pota, però no res, no molesta. Tot i que estem a la primavera, avui el torrent baixa sec. Els primers ràpels estan instal·lats sobre arbres amb baga i mallon. O per aquí. Per aquí. Després del primer ràpel i d'un tram de transició. Quasi es podria desgrimpar. Vale. Sí, de manera de grimpar. Em sembla que la ressenya ho deia, evitable, ho deia, Un canaló tobogan. 10 metres després d'un canaló. Correcte. Coincideix, amb la topo seva? Quin ràpel és aquest? Noi? Rafael, digue-ho tu. 12 metres. 12 metres. Quin número és? Te'n recordes? Crec que és el quart. Qual? T'ho diré. Cinquè ràpel, 12 metres. Molt bé. És arbre esquerre, però algú ha posat una anella aquí. Això és perquè no s'enredi la corda, Vinga, doncs baixo. Vinga, adéu. Perfecte. Sí, el que vam posar aquesta anella l'hem posat al lloc. Ràpel de 18 metres. Preparat el ràpel guiat per evitar el gorg. La poza trampa, sí. Més que una poza trampa sembla un charco trampa. Sí, un xarco trampa. El setè ràpel acaba en un petit gorg. Es pot evitar fàcilment, però hem aprofitat per fer una pràctica de ràpel No passa guiat. res, tranquil. Que no es mulli. No us preocupeu. Vinga, que no es mulli. Dia, encara ens mullarem. No sé recostar-la més. Jo em sembla que el faria normal, però... Això es té. No, és vida, perfecte. Va bé? Mireu. Sí, molt bé. Txan. Molt bé. Ai, com se... Guiat. Guiat per evitar un gorg. Vinga, guiat i tant. Gorg amb el que hauríem de nedar. Que ja hagués pogut baixar directament. Molt bé, Toni, molt bé. Quin ràpel és aquest, Rafael? Sense número. El número 1. Crec que és el de 9, el penúltim. En el sector final no ens quadra gaire la ressenya. Sembla que ens hem saltat algun ressalt, però completem el descens sense problemes.